els extrems, veieu les situacions en les quals us arriben, no? Però crec que és bo que veieu una miqueta quin és el substrat, quina és la base, perquè a vegades jo crec que hi ha un punt de perspectiva, que tots plegats, jo també la perdo des d'on estic, i tothom des d'on està pot arribar a perdre una mica de perspectiva. És normal, cadascú tenim els nostres biaixos en funció d'on estem, i per tant intentaré doncs, una miqueta posar un cert marc. El des d'on parlem és un tema altament ideològic, i el des d'on parlem és molt rellevant, és a dir, seria molt diferent que jo fos un capellà que us vingués a parlar de sexualitat i adolescència, o fos un mosso d'esquadra, o fos un epidemiòleg o un ginecòleg. Canvia molt, i perquè a l'hora de quan parlem de quines models o mirades tenim en relació a la sexualitat, bueno, doncs, bàsicament s'han definit com quatre, no fos molt rotllo teòric, però és una mica per emmarcar. Hi ha el tradicional moral, que és el que han conegut més, en aquest meu cas, potser la gent dels nostres pares, però que continua estant molt present, no? És un model en el qual veu la sexualitat com, és aquesta primera, vinculada a la reproducció, un instint que cal controlar, el cos i els genitals és quelcom que cal amagar, sexualitat igual a genitalitat, és absent de l'esfera pública, és un tabú, comença l'adolescència, acaba al final de la fertilitat. Vol evitar riscos d'embarassos no desitjats, ITS, és una visió una mica negativa de la sexualitat, no tant com a pecat, sinó com a potencial risc. I són les típiques xerrades que hem pogut fer en el qual s'explica només el preservatiu o es planteja que sexualitat... No aborda l'efectivitat, estem veient bàsicament un tema de cos, un tema molt biològic, ni contempla altres factors psicosocials. A tot això es barreja també, i per això poso aquí aquesta del plaer, tot un model revolucionari, potser als anys 70, en el qual doncs, va apretant molt a partir de corrents feministes, tota una consciència crítica per la repressió sexual, demanant una perspectiva de gènere, demanant la recerca de la vida sexual satisfactòria, demanant l'educació sexual com un dret, i aquí una mica una idea positiva, però és un dret de les companyes de creació positiva. No? I després, una miqueta en la que ens trobem nosaltres més còmodes, és el model biogràfic, no? Que és un abordatge que centra la sexualitat com, bàsicament, com abordar-la des de les emocions, és a dir, són molt més que quelcom biològic, se centren en els factors protectors, l'autoestima, l'assertivitat, una visió positiva de la sexualitat, un reconeixement de les dimensions, enfocament de drets i perspectiva de gènere. Per nosaltres són elements claus i que és el nostre marc ideològic i per tant és un eix que us ho plantegi on ens situem nosaltres. Perquè jo insisteixo, és un tema profundament ideològic i qui digui el contrari menteix. Els drets sexuals i reproductius, que és el nostre mantra, són coneguts per tothom i aquí us una mica els plantejo, jo crec que és una mica d'on hem de partir, o en el moment en què un dret no és garantit és un dret vulnerat, i en temes dels drets sexuals i reproductius tenim uns quants exemples, ara no ho llegiré, són bastant sensats i bastant de sentit comú, no? Gaudir d'una vida sexual satisfactòria, agradable, lliure coerció, discriminació, bé, una mica són els diferents eixos en els quals es mouen aquests drets, que no necessàriament després tenen un desplegament a la pràctica, per molt que ens omplim la boca a l'hora de defensar-los. Això és on traiem nosaltres, algunes dades perquè situeu una miqueta aquesta suposada expertesa que jo us explico, veieu una mica d'on pot venir justificada. És un centre que està ubicat a plaça Lesseps, venim d'una ONG, que és l'Associació dels Drets Sexuals i Reproductius, i és una ONG que atén cada any de manera gratuïta, anònima, confidencial, tothom que entra per la porta. És una atenció multidisciplinar, tenim professionals de tots tipus i venen per qualsevol tipus relacionat en l'àmbit de la sexualitat. Això jo, com que tenia la presentació, alguns aspectes més detall. Insistim que són els drets que han d'utilitzar, intentem no treballar des d'un sentiment de culpa ni de cap mena de judici de valor, són els drets i per tant els hem d'exigir.
i el que estem és per acompanyar en els diferents serveis que utilitzem. I aquí una mica algunes dades a nivell presencial, perquè fer una idea, cada any rebem al voltant d'unes 4.500 visites d'adolescents i joves que ens venen al centre per diferents tipus de consultes, a vegades a buscar una pastilla el dia després, una postcoital, fer-se proves d'embaràs, fer-se proves d'ITS, i la nostra feina és intentar transformar aquesta gestió del susto, entre cometes, en una visió, en una mirada que pugui ser empoderadora i que bueno, pugui explorar molt més del que és una qüestió merament biològica. Després una mica explicaré la importància d'això. Bueno, això és una mica els motius de consulta pels que ens venen, però en vista que sàpiga una miqueta el volum que tenim. I després també, que a part de les intervencions individuals que fem en el centre, també fem moltes intervencions grupals i educatives, també al voltant de 5.000 joves cada any. Per tant, tot això ens va acumulant un cert pòsit de com és l'estat de la qüestió, no? I aquesta és una mica la part que jo voldria plantejar. Quin és l'estat de la qüestió, no? A vegades quan fas xerrades amb pares i mares diuen, però volem saber, no? Perquè veus pels mitjans, com es viu la sexualitat a l'adolescència, no? Perquè, clar, estàs molt desconnectada, no saps... Bueno, intentem plantejar l'estat de la qüestió, no? Com si fos aquí un article d'aquests científics. Doncs d'on treu la informació? Doncs mireu una miqueta les comparatives d'on treu la informació sobre sexualitat el 89 i el 2015. El 89, al primer lloc, amics i amigues. Segon lloc, llibres i revistes, quan encara existien i llegien. Tercer lloc, l'escola. Quart, la televisió. I cinquè, la família. La família, al final de la cua, internet, pues, ni se sabia ni se l'esperava en su momento. El 2015, doncs, primer lloc, internet, evident, no ens sorprèn ningú. Segon lloc, amics i amigues. Tercer lloc, la família. Quart, l'escola. Cinquè, la televisió. I sisè, llibres i revistes. Clar, això... Si ho desagreguem per sexe, aquí comencem, jo crec que sempre és una anàlisi de perspectiva de gènere, sempre ha de tenir aquest element en compte. I si desagreguem per sexe veiem que, per exemple, per les noies utilitzen molt més. Aparentment molta boquilla, però quan hi ha qualsevol problema, qualsevol dificultat, qualsevol àmbit de la sexualitat, pot ser que tingui, no sé, creguis que descorres molt ràpid o qualsevol cosa que tinguis, no li comentaràs als teus col·legues, ho miraràs per internet a veure què hi ha de lo millor i com es pot solucionar. Val? Aquí també a internet podem tenir la pornografia, que és una font d'informació sobre sexualitat, i ara en parlarem. No és només una font d'excitació, sinó que pot ser una font d'informació. Llavors això contrasta, i això també volia plantejar-me el tema de la pornografia, que es criminalitza molt, i és evident que el que he comentat abans a l'anterior ponent és cert, que és així, però potser és que no tenim un contrapès. Potser el que és molt fàcil, o és relativament fàcil, culpar la pornografia de moltes coses, quan socialment estem permetent que, per exemple, en el nostre context no hi hagi educació sexual obligatòria a les escoles, no? Des de la nostra perspectiva, haurien de ser valor una educació sexual basada en drets, amb un enfocament de gènere, des de primera infància, amb un tema de coeducació, amb un tema de construcció del gènere. Són elements claus que després permetran arribar a edats més adolescents i adultes amb una capacitat, amb una assertivitat, amb una ètica relacional, etcètera, etcètera. A la pràctica, i això són dades de les companyes de CIDESTUDIUM, que crec que també treballeu i són una feina fantàstica, actualment, entre un 30 i un 40% dels nois afirmen no haver rebut mai educació sexual a l'escola. I els que diuen que l'han rebuda és un taller de dues hores. Això és l'ideari del que és una educació sexual. Clar, imagineu-vos el que vol dir, és a dir, és una societat en la qual no tenim una educació sexual. A vegades que pensem que estem molt avançats en moltes coses, però la base és molt fràgil. Després hi entraré. L'estat de la qüestió, alguns temes una miqueta pinzellades, perquè ens vagin sonant temes. Per exemple, el 96% definirien la seva orientació com a heterosexual, aquí hi ha diferents estudis, es van preguntant, cada cop es té més en compte aquest àmbit de l'orientació del desig, algunes altres parlen del 90%, el 54% van manifestar haver tingut relacions sexuals d'haver consumit alguna droga, a mi és un percentatge que em sembla baixet, perquè la vinculació, diguéssim, entre el consum d'alcohol... Bueno, és que, a veure, quan parlem de sexualitat, també jo no crec que moltes d'aquestes dades siguin molt diferents a la població adulta que a l'adolescent. Jo sempre intento fer aquest contrapès, perquè és molt fàcil posar sota el focus a la sexualitat adolescent amb una certa mirada enjudiciadora i culpabilitzadora, no? És fàcil, és molt habitual, no? Fotre-li culpar als adolescents o, clar, és que aquesta... Des del centre creiem que moltes coses d'aquestes actituds en les quals posen l'adolescent al focus és pura enveja, perquè tenen 15, 16, 17 anys i nosaltres ja hem passat aquestes edats. El cas és que aquesta vinculació entre relacions sexuals i consumir alguna droga és molt important, s'ha de tenir molt en compte, evidentment s'ha de poder treballar.
No hi ha preocupació, el 82% dels casos declaren que no percebien gaire o gens risc d'infectar-se en les seves relacions sexuals, no hi ha una preocupació en relació a les ITS, és cert. Normalment la preocupació en si són heterosexuals és ben més vinculada al tema de l'embaràs, sobretot quan són adolescents. Una nova parella sexual en els últims 12 mesos, han tingut una de cada 4, i el 76% va tenir relacions sexuals amb parelles estables. Això també una mica és un contradiu aquest mite de que només els preocupa relacions sexuals i follar, i que no, les emocions tenen un pes brutal en els vincles a l'adolescència i són bastant estables, són bastant fidels les persones adolescents. Què passa? Que experimenten, bueno, proven parelles, poden durar 3 mesos, parelles o parelles, aquestes parelles són parelles d'un vincle enorme, amb un impacte emocional, són les primeres experiències en aquest tipus, però és el que se li diu monogàmia seriada. Va? Per tant, aquesta idea que van de flor en flor tampoc no és tan així. Val? O que només els hi preocupa aquest tema. Ja dic, la tormenta emocional d'un adolescent enamorat o enamorada, si la teniu alguna casa o l'heu viscuda, és tremenda. L'edat d'inici de relacions sexuals coïtals, que també es pregunta molt, no? Es planteja molt, és que ara comencen més joves, comencen massa aviat. Bueno, us podem dir que és el que veiem en el centre quan ho preguntem. Veiem que és més o menys la mitjana d'inici de relacions sexuals coïtals. Compte amb això, perquè relacions sexuals poden començar des d'un petó, una abraçada, tenim sexualitat des que naixem, per tant aquí és important afegir l'aspecte coital. És el 16,5 anys, 16 i mig, una mica més elevat en els homes que en les dones, i hem fet una mica l'evolució en els diferents anys i no és que hagi baixat excessivament. Què és el que ens, d'alguna manera, d'aquesta taula? A nosaltres no ens preocupa que sigui 16,48 o 16,2 o 17, al capdavall és un tema de quan estàs madurativament preparat i quan vols d'alguna manera dur a terme, no? I tenir les primeres relacions sexuals compartides. Sí que ens preocupa, doncs ens preocupen dues coses. Una, que hi ha un grupet de noies, sobretot joves, que comencen bastant abans, bastant aviat, no? Que és aquestes de... llegir així, perdó. Edats d'abans dels 15 anys passant de l'11,7% al 2010 al 15% al 2014. Clar, és un grup petit, percentualment, però és un grup molt significatiu per la seva vulnerabilitat. No vol dir que un adolescent de 14 anys tingui el cap molt més moblat, pot tenir el cap molt més ben moblat que un adolescent o un adult de 20 i alguna cosa, però és veritat que partim d'una situació de vulnerabilitat a l'hora de poder negociar la seva sexualitat. I per tant, alerta amb això, com a mínim una senyal d'alerta amb aquest tema. I l'altre és que és veritat que hi ha una pressió social entre grup d'iguals per la pèrdua de la virginitat. És quelcom que veiem en els tallers, que veiem, és a dir, és un ritual de pas que s'exigeix socialment en el grup d'iguals als instituts i en aquests àmbits. Per tant, el fet de fer-ho o no fer-ho, bueno, és un tema molt, molt rellevant, no? I això és un tema que es treballa i que es treballa el tema del desig i d'en quin moment vols tenir relacions sexuals o no. L'ús de mètodes, en general, es protegeixen molt. 7 de cada 10 utilitzen preservatiu, per exemple. Sí que hi ha una part que fan la marxa enrere, encara continua el coitus interruptus amb un 10%, és un tema que no som capaços de baixar-ho, però de cap manera. Però és veritat que utilitzen mètodes, utilitzen preservatius. En el nostre centre, i vinc una mica aquesta diapositiva, una mica la idea de que sí que es cuiden, sí que amb les eines que tenen, sí que fan el que poden per buscar solucions als problemes que tenen. Ja m'agradaria a mi que la majoria de la població es protegís, com es protegeixen com a mínim els adolescents a moltes d'aquestes coses. Al centre venen al voltant d'uns 1.200 noies a buscar pastilles del dia després cada any. 1.200 noies, aquesta lectura podia ser una lectura negativa, segons quin, i fins i tot alguns àmbits de salut pública, a La Vanguardia li posa un semàfor vermell perquè suben el consum de les postcoitales. Per nosaltres són oportunitats fantàstiques, estan demostrant que una noia que va buscar una postcoital, que creu a la ciutat per buscar una postcoital i se'n passa l'orgull per demanar-lo, que no és fàcil, perquè no estem entrenades a parlar d'aquests temes, el que ens està dient és que està cuidant-se d'ella mateixa i és important, i cal donar-li les gràcies i donar-li valor a aquest tema. Per tant, nosaltres som potser els que veiem que les adolescents, els adolescents sí que es cuiden, i ara de tot, evidentment, però en general hi ha diguéssim, no hi ha una deixadesa en aquest sentit. Embarassos d'adolescents i avortament. Aquest també és un tema molt, molt sensible i també és bastant mediàtic, va pujades i baixades. Bé, doncs, això són dades de Barcelona. Veieu aquí embarassos, avortament i fecunditat. Evidentment, avortament més fecunditat és el que donen els embarassos. Quina és la idea de transmetre aquí? Això són embarassos de la taxa per 1.000 dones de 15 a 19 anys. Doncs que els embarassos adolescents es mantenen molt estables i fins i tot van baixant. És a dir, no tenim una alerta important a nivell, o diguéssim a nivell d'equiparable en altres països. Tenim una taxa, no diré acceptable perquè més acceptable, però sí, diguéssim, bueno, diguéssim que prou correcte. Què passa? Dues coses en aquest tema.
Una, que quan mirem després, i això és una exigència que hem de fer sempre, quan parlem de, si tenim una mirada o volem tenir una mirada social, és que quan mirem per barris, per exemple, o en la situació de Barcelona, veiem com, veieu l'última columna, som Barcelona ciutat? Sí. Ai, sí, gràcies. Hola? Sí, millor, eh? L'última columna és Barcelona ciutat, veieu que els embarassos és la columna vermella, ai, la verda, perdó, la fecunditat són els embarassos, diguéssim, naixements, i... expectatives vitals que es tenen, amb històries vitals en les quals potser la teva mare ja era adolescent, amb tot aquest imaginari que en barris de zones altes la meva filla es queda embarassada perquè té un sostup però no li fotrà la vida en l'aire, llavors aquí les pares es posen en quarantena. Bueno, tots aquests elements s'han de poder tenir en compte, de la mateixa manera que s'ha de poder tenir en compte, i això s'ha de saber, que a Catalunya el 2018 es produeixen avortaments clandestins, i és una realitat. La llei actual prohibeix o impossibilita les noies de 16 a 17 anys que es queden embarassades a poder avortar amb la seva pròpia decisió. El que necessiten és un consentiment per escrit de pares-mares. Nosaltres en el centre, raros al mes, que no veiem un cas en el qual aquest consentiment no és possible, però no és possible perquè la noia tingui vergonya de dir-ho als seus pares o mares, sinó perquè hi ha una situació de violència intrafamiliar amb uns expedients de serveis socials així de grossos. I aquestes noies estan abocades a l'avortament clandestí, perquè si una noia vol avortar, acabarà avortant, o acabar endavant, tirant endavant un embaràs quan potser no volia. Per tant, bueno, és una vulneració de drets que per, encara que sigui poc quantitativa, és molt bèstia després de totes les lluites que s'han fet fins al moment. ITS, bueno, diguem-ne que sí, que van, sembla que van pujant, també és veritat que cada cop quan veuen que s'augmenta el tema dels ITS, se pierde el miedo al SIDA, augmenten els ITS, també és veritat que tampoc no es miraven tant, eh? I ara cada cop es van mirant més les ITS i per tant no sabem encara si estem en un, quin és el nostre llindar a nivell de societat de les ITS, i en qualsevol cas l'enfocament que ha de tenir en les ITS hauria de ser molt més normalitzable, és a dir, no deixa de ser conseqüències no desitjables de les relacions sexuals i per tant bueno, haurien de formar part d'aquesta autocura que tenim. Bé, una mica pinzellada. Pel que fa a les diferències creences culturals, és un element que s'ha de tenir en compte, molt important. Moltes vegades, quan parlem de la sexualitat, ens situem. I situo jo, que sóc un home blanc, classe mitjana, amb tots els privilegis, aquesta lògica, i per tant, o estem aquí tothom, i per tant, la mirada predominant és la hetero, blanca, de classe mitjana, tot això. Però hi ha molts elements que s'entrecreuen a les mirades de la sexualitat. Influencia la norma social integrada, els valors, les creences, els costums, els rols de gènere, relacions familiars, idees religioses... Tot això es manifesta, i ho veiem quan fem tallers o parlem amb joves, amb idees de la maternitat o paternitat, el que us deia, per segons quins contextos, una maternitat als 16 anys no és res de l'altre món, quan socialment ara estem que la primera edat per la primera criatura és als 30 anys, mitjan socialment. Per tant, ens grinyola molt més perquè partim de punts de vista de lògiques diferents. El tema de la virginitat, també hi ha àmbits o hi ha països, cultures, religions, que el tema de la virginitat és un tema molt, molt... Igual que us deia que ara mateix una corrent d'opinió en la qual la pèrdua de la virginitat és un ritual de pas que s'ha de poder superar, hi ha noies que ho passen absolutament al revés. Hi ha un tema de l'anticoncepció, el consentiment, etc. En qualsevol cas, cal tenir present, quan fem una anàlisi, tenir present aquests elements, però això sí, no caure mai en el que seria l'essencialisme, eh? El rotllo de les gitanes són, les dominicanes són... Hi ha un exercici molt, molt, molt divertit i trist alhora, que és començar el Google amb aquestes frases. Eh? Les dominicanes són, i a veure quines opcions et dona. Les catalanes són. La veritat és que és brutal, perquè suposo que és aquest logaritme que et dona les recerques, i és increïble tots els prejudicis i tota la porqueria que s'hi aboca amb tot això. Al final, al centre jove tenim un 25% de població nascuda d'Amèrica Llatina. Quina deducció en fem? Bueno, clar, podem fer-ne moltes, podem dir, és que clar, les noies latinoamericanes, clar, és que ja se sap amb el tema del sexe, no? Les dominicanes, no sé què, és que clar, no, és normal perquè comença molt aviat, el reggaetó, ta, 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 ta. L'altra lectura que podem dir és,
ostres, és que potser ja tenim gaps, tenim buits en el sistema assistencial que fa que les noies llatinoamericanes o altres no se sentin del tot còmodes anant a un centre d'atenció primària i venguin al nostre centre, que potser senten amb un altre tipus d'atenció. És a dir, mirem també una mica on està els perquès de les qüestions i no ho reduccionem, no ho posem tot en reduccionisme molt, molt simple. Els riscos de moda, aquest també és un superclàssic. Que si el muelle, que si el submarino, el comportamiento sexual es de alto riesgo, el mamading, barebacking, los cuatro peligrosos juegos sexuales de moda, tot això espanta a les pares i mares d'adolescents a tope. El quickie, la nueva práctica sexual, es el rapidín de toda la vida, pero lo ponemos en inglés y ya suena como nuevo, ¿eh? Així és el capitalismo. En fi, el cas és que, clar, la pregunta és... Això passa, ens passa. Nosaltres en el centre ho veiem molt poc. La veritat és que la majoria de pràctiques sexuals que veiem en el centre, les pràctiques que fa, són les pràctiques molt simples, molt coitocèntriques, molt reduccionistes en el sentit dolent de la paraula. És a dir, ja ens agradaria que poguessin experimentar molt més amb una sexualitat molt més oberta, amb els seus cossos, que no sigui només el coit i aquesta dinàmica. Però bueno, això ven, no? I alarma i va generant aquest xup-xup que els adolescents que se la passen però fotent orgies i aquestes coses molt rares i tots hem de córrer i hem de patir, bueno, el dia a dia és molt més, la gent al final és una mica més sentit comú, de com ens comportem en aquests àmbits. Llavors, aquesta diapositiva és bastant rellevant. Som un gegant amb peus de fang, perquè d'una banda tenim una imatge de sexe a tope everywhere, sexualització del consum. Sexualització del consum, que vol dir que per vendre'ns un gelat ens posen una tipa supersexualitzada en una posició supereròtica. Accés a la pornografia molt fàcil, com comentaven. Una sensació de major presència de la sexualitat per tot arreu, amb una sexualitat molt limitada. Són cossos superperfectes, blancs, heteros, tot molt coitocentrat. Llavors aquesta sensació de dir, hosti, és que els xavals estan de voltes a tot, però de tot, és que quan nosaltres anem, ells ja van i tornen tres vegades. Bueno, doncs compta amb aquesta història, perquè... Les noies no coneixen, per exemple, les noies, que hi ha un tema d'autoconeixement molt important amb el tema de la socialització de gènere, en el qual les noies, diguem-ne que no hi ha una lògica de coneixement del seu propi cos i del plaer que sempre queda en submissió a la dels nois, no coneixen el seu cos, ni els genitals, ni el seu cicle menstrual. Nosaltres fem una dinàmica en alguns tallers, que és que es dibuixin els seus propis genitals i tenen seriosos problemes per dibuixar-se'ls i per saber quants forats tenen. Estem en aquest nivell. Clar, després et diran que saben el que és un bukake i saben el que és el mamading i el quickie i totes les històries aquestes, però o el cicle menstrual, hi ha un desconeixement enorme del cicle menstrual. Dius, bueno, jo ja entenc que l'efectivitat a les escoles és complicat d'explicar, però se suposa que això s'hauria d'estar donat. I aquestes són preguntes freqüents que ens fan en els tallers, no són tramposes, vull dir, no són triades amb mala bava, sinó és bastant una representació bastant habitual. Nois i noies de 16 anys, estem dient que ja ha tingut relacions sexuals cap als 16 i mig, la mitjana. Hi ha risc d'embaràs si les fa la penetració quan una noia té la regla? De què manera no puc quedar-me embarassada? És dolent prendre pastilles el dia després? Quina és la millor edat per perdre la virginitat? El sexe anal fa mal? Com satisfer una noia? Hi ha solució si et trenca el condó? És possible que una noia no arribi a l'orgasme ni es corri amb un acte sexual? Són preguntes habituals que es fan. Qui està donant resposta a aquestes preguntes? Qui les està donant? On van a buscar informació? On poden? Fan el que bonament poden. I si van de mirar el porno per saber com es fa, doncs van al porno per saber com es fa. Per tant, compta amb això perquè nosaltres com a societat potser hem d'intentar de fer un treball més en aquesta banda. També, evidentment, intentant contrarrestar els missatges sexistes i tot allò, però sobretot és aquest altre àmbit que sí que depèn de nosaltres. I tot això es barreja, que hi ha tot un referent de com vivim la masculinitat i la feminitat des de ben petits i de ben petites i quins són els nostres referents. Bueno, però són un caldo de cultiu molt important per tot el que són les violències. No? Això és un material que havia fet Candela també i cal tenir-la molt present, perquè quan parlem del consentiment no estem parlant d'una relació entre iguals, estem parlant d'una relació en la qual la socialització de gènere ha fet que moltes vegades el rol de la dona o com la dona està, perdoneu, adreço les dones, esteu entrenades a poder-vos relacionar, té més a buscar el diàleg, el consentiment, hi ha un punt de rol de submissió, i perdó que digui així, i en aquest àmbit és molt clara. Posem un exemple. En el cas dels nois, hi ha una pressió del grup molt bèstia, l'expressió de les emocions està penada, homofòbia omnipresent, obligació de parlar de sexe de manera constant i vexatòria per les dones, un model de masculinitat rígid, autoritari i agressiu. Això és el model hegemònic. Això és el model que quan arribes a l'adolescència has d'agafar d'alguna careta, una careta d'aquest tipus, no? De que us parlaven aquests paios així, dels exitosos, perquè si no reps collejas, si no tens un model normatiu que vagi en aquesta línia, que faci el popo,
Tota la resta serà penalitzada. Si tens plomes, si tens qualsevol manifestació emocional, la masculinitat és superfràgil i per això es defensa amb tantíssima força. Les noies, bueno, tendència a compartir complexes per comparació amb model de bellesa, sí, gràcies. Objectes desitjats que no són objectes desitjants, aquesta és l'altra, és a dir, hi ha un aprenentatge en aquesta lògica. I una dada que és molt bèstia, que aquesta és una dada que la va fer una enquesta que ha fet sí d'estudi, que és molt clara. Diu, el segon cicle d'ESO, estem parlant d'això de 15 a 16 anys, un 90% dels nois reconeixia haver-se masturbat i només un 10% de les noies. Hosti, què està passant aquí? Segona, el percentatge de noies que reconeixen haver masturbat algú altre, el 21%, és superior de les noies que reconeixen haver-se masturbat a si mateixes. Hi ha més noies que masturben les seves parelles que a si mateixes. Vull dir, al final, tot té una traducció pràctica en com ens socialitzem com a gènere, no és només un ideari de la ideologia de gènere que diuen alguns por ahí, no? Tot això són substrats i pòsits del que són les violències masclistes i que després condicionen com viuen la sexualitat. Té a veure també amb la idea de l'amor romàntic, no? 27% dels joves creu que la violència masclista és normal a la parella. La majoria d'adolescents és incapaç d'identificar el masclisme, clar que és incapaç d'identificar el masclisme, perquè ens ha educat d'una manera, nosaltres fem un taller en el qual parlem de com lligar. L'ideari de com he lligat tota la vida és un ideari profundament violent en moltes coses. L'assetjament, les mirades, les invasions d'espai, la intoxicació etílica, vaig emborratxar-la a veure si li baixo la guàrdia. Clar, ho normalitzem molt i els codis són molt diferents. Per les noies la percepció clarament és a dir, hosti, fes fora aquest babós, no tinc ganes d'estar amb ell. Per ell és una invitació, un no és una invitació contínua. I els codis estan tan separats que ni partint de la bona fe dels tios, en alguns casos, perquè en general els nanos són bona gent, ens trobem en això, és a dir, que els codis ens han socialitzat perquè impossibilita identificar molts codis el consentiment. No? Per això està parlant de que no, el sí ha de ser explícit o el no ha de ser explícit. Bueno, doncs quan també els nois han de poder saber llegir aquests codis o quan alguna persona no està còmoda. No? Aquesta verbalització, insisteixo, perquè no és fàcil dir que no, perquè a vegades no estem parlant de persones estranyes, estàs parlant de la teva pròpia parella que potser t'estimes, però no és fàcil dir que no. Nosaltres en el centre jove, una enquesta que preguntem a les noies és si els és difícil dir que no a relacions sexuals que no volen amb les seves parelles. Però si ho preguntem aquí, quantes de les dones han tingut relacions sexuals amb les seves parelles encara que no els vingués de gust? Per carinyo, per moltes coses, però és una cosa molt generalitzada. No? I per tant, bueno, donem una mica la volta a tot això. Intentem treballar violències masclistes a les persones que venen al centre i ja acabo. El tema de les violències amb la població adolescent té connotacions diferents de la població adulta, se senten incomodades pel control de la gelosia, està més basada en un tema de control, en un tema de submissió del plaer, en un tema de no poder triar el mètode en relació a les parelles i demés, i després sí que evidentment hi ha un grup de gent que han patit violències sexuals i que evidentment hi ha un percentatge petit però molt significatiu per l'impacte que té, que si hem viscut algun tipus de violències que d'alguna manera poden ser més alarmants. Però per nosaltres també són violències sexuals molt, molt, molt intenses, molt dures en no poder gestionar la teva pròpia sexualitat. Passa que s'invisibilitzen perquè formen bueno, part del quotidià. En aspectes legals no hi entraré molt, sí que només potser l'última, aquesta de l'edat d'inici de relacions sexuals, ho sabeu molt millor que jo, però us dediqueu al tema. L'article 183 del Codi Penal va incrementar l'edat mínima al consentiment legal dels 13 als 16. Això, i que deixa obert molt, és molt ambigu, perquè deixa obert, bàsicament diu que es tindrà en compte si existeix consentiment i la diferència d'edat entre els menors i el grau de maduresa i el grau de desenvolupament o maduresa. Clar, aquí una noia de 15 i un noi de 18, què passa aquí? Què hem de mirar? Ens hem d'alertar, no? Clar, nosaltres en aquest cas, clar, fem el que hem fet sempre, bàsicament intentar valorar les competències de la noia com per poder gestionar la seva sexualitat, però és el que ha passat sempre. Evidentment hi ha diferències d'edat que poden saltar més a les alarmes, però en general al final és de valorar si hi ha aquest consentiment i si la noia realment vol fer el que vol fer, que és un element bastant clau. I acabo amb aquesta diapositiva de l'Oh My Goig, que és un programa de televisió que vam fer per BTV i que també estan tots penjats tots en el canal de YouTube, després em va fer un llibre, perquè al final és un dels mantres que nosaltres ens autoimposem, és a dir, que l'educació sexual hauria de ser una assignatura més. Això ho ha estat, és un clam dins l'àmbit dels nois i noies, ja ho demanen bastant, i jo personalment no entenc com tenim aquestes resistències socials, ara ho comentava amb la Mireia, de com pot ser que socialment haguem guanyat batalles, i quan dic guanyar batalles, dic explícitament guanyar batalles a sectors ultraconservadors, que fan pressió i molta per haver aconseguit l'avortament com a dret, per haver aconseguit els matrimonis homosexuals, i en canvi l'educació sexual, que dius, home, en principi hauria d'haver un cert consens, és que no hi ha manera d'aconseguir-la, i mira que la portem batallant fa molt temps,
I és una de les bases. No qualsevol educació sexual val, ho deia abans, eh? Per nosaltres la educació sexual que hauria de ser realment vàlida, que hauria de ser aquella que es basa en els drets amb una perspectiva de gènere, si no, poca feina faríem. I res, amb aquesta diapositiva acabo. Perdó per tot l'atropellament d'idees, però espero que us hagi quedat alguna interessant. Merci.